Aquesta artista de caire circense ha travessat el més ampli espectre ideològic traint contínuament qualsevol principi que se li creuara pel camí, per tal d'assolir allò que realment sempre ha perseguit i que no és altra cosa que obtindre benefici propi de la seva activitat pública. Blasco ha estat un personatge fosc que ha passat de ser un revolucionari del FRAP a un neoliberal del Partit Popular sense despentinar-se. Un autèntic artista de l'equilibrisme que ha jugat sempre fent trampa, sempre amb una xarxa baix els peus que el protegia de les seues caigudes. L'advocacia de la Generalitat demana ara per a Rafael Blasco 11 anys de presó per presumptes delictes de malversació, prevaricació, tràfic d'influències i falsedat documental, en la peça del cas Cooperació relativa a les ajudes a la Fundació CIES, on sembla ser que els diners per a construir pous en Nicaragua van acabar en la compra de pisos en València. I encara n'hi ha al Tribunal Superior de Justícia una altra peça del cas Cooperació relativa al desviament de fons de la Conselleria de Solidaritat a una trama corrupta, que ha tingut una continuïtat històrica. La comissió d'investigació és necessària per a veure quants contractes majors i menors ha tingut César Augusto Tauroni de manera directa o indirecta amb la Generalitat, per saber de quants diners estem parlant, de quants diners s'han desviat cap a butxaques privades, per saber quins són els responsables polítics que han contractat amb Tauroni i per què han contractat amb Tauroni. Perquè lo de Blasco està clar, però algú més? N'hi ha per ahir algun conseller o exconseller més que hagi contractat amb Tauroni? També n'hi hauria que veure-ho. No l'han apartat per estar imputat? Clar que no. De fet, ahí continuen la resta. Ahí està Martínez, i Suc, i Serra, i García, i Castedo, i no sé quants més. L'han apartat perquè ha plantat cara al president o perquè ha criticat al president en una televisió. Llisa és la catadura moral d'aquest Partit Popular que està podrit, que castiga la deslleialtat amb els seus, però que empara aquells que s'aprofiten dels diners públics per a fer-se rics.